desfeta inesperada del Badalona de Manolo González, que perd ahir al Municipal i que li col·loca fora de les places del play-off d'ascens. Aquest és el primer gol del partit. S'avança l'Ebro gràcies a aquest gol d'Adri Cuevas. És el seu sisè gol des que ha començat la temporada. El 0-2 al minut 5 de la segona part el marca Òscar Mainz. El Badalona, que ha arribat a comptabilitzar 7 victòries seguides i un empat, porta els dos últims partits perdent a Cornellà i aquest contra l'Ebro. Aquest és el gol de Néstor Querol, a falta de 16 minuts pel final del partit, que acabaria així. La propera jornada el Badalona s'enfrontarà al Villarreal B, que ara mateix és segon. Instal·lacions de la ciutat esportiva del Reial Saragossa, on el Deportiu Aragón, que és cué des de fa setmanes, i el Cornellà han empatat a 0 gols. El Cornellà amb aquest punt es torna a introduir a la zona del play-off amb 53 punts i la setmana que ve rebrà el Peralada. Aquest és el nou estadi de Lleida, on l'equip de Girard del Badalejo li guanya 3-2 al filial del València. El primer i el segon són obra de Juan Tortuño, que ja en porta 8 gols al seu registre particular. Aquest el fa Javi López amb una vaselina extraordinària. Faltaven 12 minuts i el Lleida Esportiu guanyava per 3-0. Retallava diferències al València Mestalla amb aquest gol d'Àlex Blanco i 5 minuts abans d'acabar aquesta bala de metralla de Merentiel. Partit disputat entre dos equips de la zona baixa i que ha tingut al minut 4 de partit aquest gol del Llagostera gràcies a Eizmendi. Llagostera que ha sabut aguantar aquest gol fins al minut 83, a manca de 7 minuts, veia com Salinas ha fet el gol de l'empat per la penya deportiva. L'equip d'Òscar Álvarez és quart per la cua i rep la setmana que ve a l'Atlètic Balears, que és cinquè per la cua. Estem al Municipal d'Olot, on el conjunt de Raúl Garrido no ha pogut superar el Formentera, que és avant penúltima a la classificació. Hi ha hagut molt bon ambient al Municipal d'Olot, més de 1.000 persones per veure aquest partit. Aquesta és una ocasió de Marc Mas, que atura com pot el porter Marcos, i el rebuig posterior acaba no entrant a la porteria, i aquesta ha estat la tònica de tot el partit. Ocasions clares i la pilota al final no ha entrat. El Municipal de Peralada, rècord del conjunt de Narcís Pelach, perquè ja porta 653 minuts sense encaixar cap gol. Rècord de la categoria. No encaixar vol dir no perdre, i no perdre vol dir sumar. El Peralada està a 5 punts per sobre del lloc de descens. Imatges aquestes de la nova Creu Alta, on el Sabadell empata el seu 21è partit d'aquesta temporada. El gol arlequinat el fa Arturo. És el tercer gol d'Arturo des que ha començat la temporada. Per la seva banda empataria el Villarreal B i només ho faria 12 minuts pel final després d'aquesta centrada de Quintillà i que Roberto, el porter del Sabadell, no l'atrapa. Aquests són els marcadors de la jornada número 34 del grup tercer de la segona divisió B. Hi ha hagut 17 gols en tota la jornada, que comptabilitza amb 4 partits que han acabat empatats a 0. I aquesta és la classificació que encapçala una setmana més i acabarà fent-ho el Real Mallorca, amb el Villarreal B, l'Elx i el Cornellà situats en zona de play-off. Lleida és cinquè, Badalona és sisè i per la zona baixa tanquen la classificació el Deportivo Aragón, la Penya Deportiva, Formentera i el Llagostera Costa Brava.